L'altra societat personalista és la societat comanditària. Si miréssim una piràmide, hem partit de la més personalista, que era la col·lectiva, i ara la segona, menys personalista, que és la comanditària. La comanditària també és una associació de dos o més persones, que també posen un patrimoni en comú per una activitat de negoci, afany de repartir-se els diners, mitjançant un contracte, mitjançant una inscripció al registre, tot exactament igual. La diferència quina és? La singularitat envers les col·lectives o envers les capitalistes que vindran després, doncs és que almenys un dels socis de la societat comanditària té la mateixa responsabilitat que el soci en la col·lectiva. És a dir, que en la societat comanditària simple, un soci respon amb tot el seu patrimoni dels resultats de la societat, de forma subsidiària. És a dir, posem un capital en comú, però un dels socis, si s'acaba el capital per respondre de pèrdues, posarà el seu propi patrimoni personal, almenys un. Això en el nom gràficament és, quan teníem una societat col·lectiva, veiem que el nom és societat col·lectiva, és a dir, és un nom propi, per exemple, García, i si l'altre soci és López, doncs López, i si n'hi ha més, es posava ICIA, societat col·lectiva. Aquí, en la comanditària, tenim també una raó social, és a dir, un nom, però el nom que posem en la societat és el nom o noms del soci que té aquesta responsabilitat col·lectiva. És a dir, en el nom social hi va qui respon, qui té el patrimoni, qui arrisca de veritat. I per tant, seria, si només hi hagués un soci col·lectiu i es digués López, doncs López, societat comanditària. Hi ha una altra especialitat de la societat comanditària, que és la societat comanditària per accions. Aquesta és exactament el mateix que acabem de dir, és a dir, hi ha un soci que almenys respon personalment, com en la col·lectiva, però la diferència envers la simple és que en aquesta el capital està estructurat o està dividit en accions igual, de la mateixa manera i amb el mateix règim jurídic que passa en les societats anònimes. Però, al igual que en les societats comanditàries simples que acabem de veure, un dels socis, esgotat el capital social, respondrà front a tercers de tot. Evidentment, la gestió d'aquestes societats comanditàries s'encomana al soci que arrisca capital i no als altres.